Un any més, Sarrià celebra les seves festes majors. Des de la Comissió de Festes de Roser de Sarrià, l'entitat ha organitzat els actes festius tradicionals on s'han pogut veure activitats dirigides als més petits, com la pintada a la tanca de l'or de l'espai Gardenyes amb pintures ecològiques, o l'activitat a Sisbert, Sembrant Futur, una activitat on els infants van gaudir plantant verdures i plantes ecològiques. Com sempre, el tret de sortida va ser el pregó. Aquest any, un pregó a càrrec d'alguns comerciants més emblemàtics de Sarrià, on van explicar el dia a dia de barri i la vinculació tan important que es crea entre els comerciants i els veïns, un teixit social que no es pot perdre. El pregó va estar acompanyat dels Diables de Sarrià, on van començar la seva activitat durant varis dies amb diversos cercaviles i correfocs. Aquest any es podia veure l'increment de diferents colles, associacions de barri, grups de bastoners, diables, els cimbals estabalers, etc., on van estar sempre acompanyats els veïns i veïnes que van recórrer diferents carrers de Sarrià. Aquest any hi ha moltes entitats que col·laboren amb la cercavila, amb les escoles, que les escoles estan fent més gegants, cabrosos, s'estan integrant més a la cercavila de Sarrià i a l'entitat. Això significa que cada vegada hi ha més pares i més criatures amb més ànims d'integrar-se. Creiem que millor potser que l'any passat, que l'ànim de les famílies ha estat a sortir al carrer, que els nens necessitaven això i la família amb nens ha participat molt a la batalla, amb el correfoc, ahir al matinal estaven tots plens, avui a la baixada ja veiem que bueno, ha sigut un èxit. Creiem que la participació familiar, sobretot, aquest any ha anat molt en augment. Un dels actes estrelles de les festes majors és la Batalla de Sarrià, protagonitzada per Rosers i Vicenç. Amb un caràcter participatiu, els veïns van organitzar diferents activitats per veure aquest any qui guanya la batalla. I aquest any vam estrenar una prova nova, que era una carrera amb peus d'ànec. Teníem que portar uns gots d'aigua d'un punt a un altre amb els peus d'ànec, que amb la dificultat que ens suposa. Vam començar que érem molt petits, però ara cada any pues, venen més famílies i estem, bueno, estem fent cohesió de barri. Ja portem, aquesta és la cinquena vegada que lluitem, portem dos victòries als Vicenç i dos als Rosers i esperem que aquest any guanyi els Vicenç. No, guanyarem els Rosers. Que guanyi el millor.